Aquesta és la imatge actual del carrer Sèquia, Canovelles. L'Ajuntament ha decidit ampliar la zona vermella d'aparcament en aquest carrer amb l'objectiu de fomentar la circulació de vehicles, tal com ja succeeix a d'altres vies del centre. A partir d'ara, coincidint amb l'horari comercial, es podrà aparcar durant un màxim d'una hora i mitja, tot indicant l'hora d'estacionament. Nosaltres tenim un dèficit d'estacionaments al nostre municipi i amb la zona vermella el que fem ni més ni menys és que aquests vehicles es puguin moure, que no s'estacionin i estiguin tot el dia estacionats el vehicle en un mateix lloc. Amb la zona vermella, el que hem fet, amb aquesta experiència d'aquests 3 anys que portem amb la zona vermella, doncs hem detectat que la veritat és que, primera, que el comerç ho ha notat, que la gent pot baixar i comprar i estacionar d'una forma normal, però també el veí. D'altra banda, també s'han senyalitzat places d'aparcament davant les 4 farmàcies del municipi. Aquest és l'espai on es pot parar durant 15 minuts, ja sigui per comprar o per descarregar. També s'ha inclòs una plaça per a persones amb dificultat de mobilitat. El que hem fet també és crear unes places per a les farmàcies, perquè moltes de les persones que venen a la farmàcia venen o de forma urgent a buscar un medicament, o moltes vegades és un tema de parar-se molt poqueta estona i han d'aparcar molt lluny. El que hem fet a les 4 farmàcies del municipi és crear unes parades de 15 minuts, indicant a l'hora que arriben, també controlat per la persona de la mateixa zona, vermella. Tot el que sigui donar, facilitar l'accés a un servei sanitari com és la farmàcia, pues està molt bé. Ajuda pues, a facilitar l'accés a persones amb dificultat, amb mobilitat reduïda, com pot ser doncs, la plaça de minusvàlids, i també la càrrega i descàrrega també és una solució també a un problema de seguretat, perquè moltes vegades les camionetes o els repartidors han de parar en condicions una mica que dificulten el trànsit. La iniciativa, que s'ha gestat conjuntament amb les farmàcies del municipi, ha tingut bona acollida per la ciutadania, que d'aquesta manera tenen més fàcil l'accés al servei sanitari.